El dimecres 20 d'octubre de 1976 s'alçava el secret oficial sobre Guinea, l'única colònia que Espanya ha tingut a l'Àfrica Negra. Des d'aquell dia hi ha hagut alguna informació puntual sobre escàndols financers o atemptats als drets humans, però la tempestuosa història de les relacions entre els dos països mai no ha sigut escrita. Quan la corona d'Espanya prohibia el tràfic d'esclaus al seu territori, l'illa de Fernando Po era utilitzada per enviar mà d'obra forçosa a Amèrica. Gran part dels negres que ara viuen a Cuba, Costa Rica o Panamà tenen els seus orígens familiars en esta selva. Així, els seus avantpassats eren capturats pels traficants i venuts, més tard, amb totes les benediccions de la catòlica corona espanyola. Només a principis del segle XX, alguns espanyols es van donar compte que tant l'illa com la part del continent que tenia enfront eren molt rics. Valia la pena colonitzar-ho. I en aquella terra perduda, a 6.000 quilòmetres de la península, es van establir unes pautes de conducta prou especials. Ui, en la perspectiva dels anys, cap espanyol podria estar orgullós d'aquella etapa. Los latifundios del país eran concretamente los españoles, una razón más que violentó a la población, porque los nativos tenían acceso solo a 4 hectáreas del cacao-café. Había una ley de minoría de edad que efectivamente existe, se habla de ella, pues como todos los temas guineanos trascendentes, se habla con sotovoce, podríamos decir, para que no se sepa, pero que esa ley existió. Y fue para mí el mayor bofetón que se pudo dar a esta sociedad. Había una represión general que partía de la anulación o de la negación de la personalidad del colonizado. Eso había sido una colonia, pues, y la verdad que estaban bastante cabreados con el blanco, lógicamente en algunos casos, pues, con motivos, ¿no? Son verdaderas tonterías, absolutamente sin ningún conocimiento. O sea, no ha habido nunca un blanco que haya hecho bajar el acero a un negro. Pero vamos, en absoluto, yo no lo he visto nunca. No he visto a ningún blanco pegar una bofetada a negro, no lo he visto nunca. El trato ha sido completamente humanitario y cariñosísimo por todos los españoles, ¿sí? Pero vamos, ten absolutamente la seguridad. Guinea és un país xicotet. La part del continent té la mateixa extensió que la Comunitat Valenciana. L'illa, que ara es diu Bioko, té la grandària de Mallorca. Però més reduïda és encara la seva població. Al país viuen unes 400.000 persones. Els exiliats, per raons polítiques o econòmiques, podrien representar uns 100.000 ciutadans més. Durant l'època colonial hi havia, a banda dels nadius, vora 9.000 espanyols. Eren funcionaris, militars, xicotets comerciants o senzillament enamorats d'Àfrica que havien escollit eixa terra per viure la seva vida. Gràcies a ells i als guineans, Espanya va tindre cafè, cacau i fusta durant l'autarquia.
Indubtablement, la posició social dels blancs era molt elevada, molt més de la que haurien tingut a la metròpoli. Però els que de veritat feien i desfeien eren un reduït grup de propietaris i polítics. Guinea inicialmente es una finca del Marqués de Comillas, la parte más exuberante, el Valle de Moca, todo eso era del Marqués de Comillas. Luego las compañías madereras, los grandes finqueros, ¿no? Terratenientes finqueros, que tenían las fincas de cacao, y aún que otra finca de café por la parte continental de Río Muni. Compañía, bueno, pues estaban los Jover, los Alosa, los Alena, que siguen más o menos estando hoy, no sé cómo, pero eran las mismas que hoy en día con otros testaferros se han metido ahí. Bueno. I per damunt de tots, Luis Carrero Blanco. La dona del vicepresident del govern encapçalava, entre altres, una curiosa empresa anomenada Tasses Ultramarines. L'activitat d'esta empresa era sorprenent, ni més ni menys que es dedicava a cobrar impostos a tots els que volgueren enviar mercaderies a Espanya. El frau el va descobrir a principis dels 70 un advocat valencià, però atesa la personalitat dels implicats, tot va quedar en foc d'encenalls. Carrero controlava, també, el comerç de cacau i cafè per mitjà dels sindicats on un germà seu tenia molt de poder. A principis de segle, Espanya, que sempre ha intentat un model colonial paternalista, va crear el Patronato de Indígenes. Es tractava d'una institució pareguda al defensor del poble espanyol. La seva funció era defendre els nadius dels abusos dels colons i de la mateixa administració. Encara que no era operatiu, al si del patronato va néixer la llavor de l'independentisme. El seu president era un negre ben situat que vivia en esta casa i que disposava de propietats. Corrent el temps, es convertiria en pare de la pàtria guineana i dels colors de la paret d'esta habitació ixiria la bandera del país. ¿Quién era su padre? Mi padre era Acacio Mañe Elá. ¿Y Acacio Mañe quién era para la historia de Guinea? Acacio Mañe para la historia de Guinea fue un mártir de la independencia de este pueblo. Este independentista va organitzar el primer grup de contestació. Ell va escriure a Franco i a la ONU demanant que els tornaren la seva dignitat. O sea que pedían una mayor libertad, mejor trato a los nativos, todo ello naturalmente con vistas a encaminar al pueblo a la independencia. En realidad era eso, que exigían la independencia. La represión colonial, por un lado, le permitía a uno vivir. Era una represión genérica. Y cuando ya uno se despuntaba en sentido negativo para los intereses creados, entonces se le eliminaba y punto. Le mataron, asesinaron, clavándole un clavo en la cabeza. A la llarga, l'assassinat d'Acacio Añé faria més mal que bé als colonialistes espanyols. Els fangs, ètnia dominant al continent, tindrien a partir d'aquest moment un punt de referència per expressar el seu odi als espanyols. La metròpoli havia eliminat un opositor, però havia creat un màrtir. Madrid va reaccionar també convertint Guinea en una província. D'eixa manera, les reclamacions davant les Nacions Unides es farien més difícils. Propugnó la provinciación y entró la provinciación en 1959 y desde entonces ya todos los nativos ya podían beber, ya podían comprarse bebidas libremente sin necesidad del compro para mi consumo que hacíamos los que podíamos, y los que no podían pues nada, bebían agua. Pero ya después de 1959 ya todos éramos españoles, ya todo el mundo con el carnet que era español, ya teníamos acceso a los bancos. Agustín Santiago Sotan Selve era, ja abans de la independència, príncep dels bubis, l'ètnia majoritària a l'illa de Bioko. Ells, els bubis, més que independència, volien una fórmula d'estat associada a Espanya. Tenien por a la dominació fang, que podria arribar a ser, encara, molt més terrible que la dels blancs.
I així li ho va dir a Carrero Blanco durant la seva visita a Guinea. Excelencia, dígaselo al jefe del Estado español, que aquí hay un puñado de bubis dispuestos a seguir avanzando a la sombra de la bandera de España, por muy fuerte que soplen los vientos de la política internacional. Quan el procés d'independència ja es va veure com a inevitable, el govern va traçar un pla per assegurar els interessos espanyols. El primer pas va ser concedir a Guinea un estatut d'autonomia. Con la autonomía se consiguió que varios jefes importantes, entre ellos Macías, entre ellos el doctor Mao, Bubi de la isla, y otros, pues que se habían exilado y constituían una pega en el exterior, eran una molestia y había que traerlos de alguna manera y se les trajo con la autonomía. Posat en marxa el procés d'autonomia, es produeix un fet únic en la història del franquisme. Per primera vegada apareixen dins del govern dos posicions enfrontades i en pugna oberta, que estaven representades pel ministre d'Exteriors Castiella i per l'almirall Carrero Blanco. Carrero Blanco estaba mejor informado de todo lo que ocurría que Asuntos Exteriores. Y Carrero Blanco preconizaba, de acuerdo con nuestros informes, conceder una independencia, efectivamente, porque había que concederla, pero concederla por separado. Ya que allí había, en Guinea, usted sabe perfectamente que existen dos etnias, los Fan o Pamues y los Bubis, que eran los habitantes de la isla. Dos etnias absolutamente diferenciadas, con unos matices de tipo tribal que en África son peligrosos los unos para los otros, se está viendo en todos los países. Finalment, es convoca una conferència de notables per elaborar un projecte de Constitució. Al voltant d'eixa conferència apareix un personatge que marcaria profundament la política guineana durant els anys següents. Es tractava de l'advocat madrileny Antonio García Trevijano. García Trevijano es converteix en assessor d'un grup de 23 activistes guineans que no s'alineaven amb Castiella ni Carrero. En eixe grup estava, primer com un mes, després com una figura destacada, el futur president Macías. Era un xenófobo, tenía auténtica fobia al blanco. Demagógicamente el que se llevaba a los indígenas más era Macías, porque decía, los negros vivimos en cabañas, los blancos viven en casas de cemento, vamos a echarlos y de ahora en adelante los negros viviremos en las casas de cemento y los blancos en las cabañas. Amb l'assessorament de Trevijano i aprofitant un creixent sentiment antiespanyol, el grup de Macías va prendre cada vegada més poder. El grup dels 23, de fet, ja tenia prou força per imposar la seva proposta constitucional i el govern espanyol va decidir actuar sobre els resultats del referèndum constitucional per mitjà del seu delegat, José Luis Alonso. Que aquel referéndum lo hubiera podido ganar Macías y que sin embargo no lo ganó porque convenía a España y nosotros dirigíamos las elecciones. Pues probablemente esté usted en lo cierto. Pero la realidad es que en aquel momento en España pues no había política, no había partidos políticos, no había más que funcionarios que servían al Estado y a la patria, que es una palabra que ahora está un poquito en desuso. Y se hacía lo necesario para que todo redundara en bien del prestigio de España. Y si se hizo alguna cosita mal hecha, pues probablemente hoy en las mismas circunstancias se volvería. Les eleccions a la presidència les va guanyar Macías i el grau de tensió racial va arribar al seu límit. El 12 d'octubre del 1969, el ministre d'Informació Manuel Fraga Iribarne va presidir la cerimònia d'independència. Carrero i Castiella van preferir quedar-se a Espanya. En este espíritu, defiendo votos por vuestra prosperidad personal y por vuestro éxito como caudillo del nuevo pueblo de Guinea, tengo la honra de imponeros el gran collar de la Orden del Mérito. En nombre del jefe del Estado y del pueblo español, me honro en transmitir los poderes al presidente de la República de Guinea Ecuatorial y de su pueblo. ¡Viva Guinea Ecuatorial! ¡Viva! ¡Viva España! Durant el mateix acte a la plaça principal de Malabo, es va produir una situació quasi explosiva per haver deixat en peu l'estàtua de l'explorador Bonelli, símbol del colonialisme.
Nosotros recomendamos que convenía para la ceremonia de la independencia pues quitar la estatua. No se quitó. Y efectivamente, después del desfile de las tropas delante de Macías, con Macías ya presidente y todas esas cosas, pues los ánimos de los negros se excitaron, se subieron a la estatua, abofetearon a Bonelli, le escupieron. Entonces, yo ordené a la Guardia Territorial que disolviera los alrededores de la estatua, una orden ya arriesgada, porque se la daba a guardias negros que eran míos, pero que se sentían independientes. Obedecieron, sin la menor vacilación, se despejó la estatua y no pasó. Estaba ardiendo prácticamente, hubo muchas quemas y muchas cosas, y mismo Bata, la noche anterior pues habíamos tenido enfrentamientos muy serios. La situació dels espanyols era, si no perillosa, sí almenys d'alarma, i de manera aïllada es va produir algun fet brutal. Por ejemplo, recuerdo el caso del jefe de correos, el señor Ábalos, que lo cogieron y lo hicieron pasear por una carretera recién asfaltada, con el asfalto casi ardiendo, y lo hicieron pasear por el asfalto y le quemaron los pies. Mesos més tard, el ministre d'Afers Estrangers, Atanasio Ndongo, va organitzar en col·laboració amb Espanya un colp d'estat. Eso fue otra burrada política que se ayudó a... O sea que, según parece ser, pues claro, cuando las cosas iban mal, pues se ayudó a que Anastasio diera un golpe con el que no se contó con las fuerzas españolas en Guinea. O sea, lo menos que podía... O sea, el primer sorprendido del golpe de Anastasio fui yo. Y entonces, si nosotros hubiéramos movido un pelo, pues indiscutiblemente Macià no hubiera seguido siendo presidente. Les conseqüències del colp van ser desastroses, tant per a Guinea com per a Espanya. L'ambaixador Duran, per iniciativa pròpia segons algunes versions, o seguint instruccions de Madrid, va provocar el pànic entre la població espanyola, alertant tots els colonitzadors sobre el perill de quedar-se en el país. En poc de temps es va organitzar l'evacuació. Entonces evacuamos a las mujeres de los guardias civiles para poder recoger a las familias que estaban viniendo del continente. Las fuimos recogiendo a todas, todos los que quisieron tener cabida en el cuartel nuestro pues cupieron. Se fue organizando con España un puente aéreo y se fue marchando la gente. La ausencia de estos señores, que eran prácticamente los motores de todos los engranajes que funcionaban en el país, su ausencia fuera del país paralizó prácticamente el país, lo dejó totalmente paralizados. Si la colonització havia sigut dura, la fugida va deixar Guinea sense cap quadre professional. El dia de la independència hi havia en tot el país menys de 25 titulats superiors de raça negra. La Guàrdia Civil encara va tardar un poc més en retirar-se. Immediatament després començarien les atrocitats. Fue una verdadera masacre. Nuestro líder de santa memoria, el mundo señor Dioco, lo profetizó que habría un genocidio si nos daban la independencia conjunta. Y en efecto, ahí está todo lo que ustedes conocen del masacre que ha habido, del diezmamiento del pueblo Bubi. Claro está que también el pueblo Fan quedó diezmados. Pero lo que a nosotros no nos importa que un Fan mate a los fanes que quiera. Pero lo que nos duele y nos sigue doliendo hasta ahora, que un señor que no nos une ningún vínculo histórico ni geográfico haya venido porque la ONU nos haya de un plumazo unido, haya matado a tanta gente en nuestro país. Se le hacía la guerra al llamado intelectual, que no era intelectual, a lo mejor era un señor que lo más que sabía en las 4 operaciones fundamentales, pero para ellos ya era intelectual, había que eliminarlo. Un momento histórico negativo para el pueblo de Guinea Ecuatorial es la firma de la Ley Materia Reservada en 1972, por la cual España se comprometía a guardar un silencio absoluto sobre los masacres que acontecían en el único país africano de habla hispana. Nos encontramos con el curioso hecho de que un régimen que no era democrático quería hacerle democrático al pueblo guineano por decreto. Ahí interviene Carlos Blanco, ahí interviene todos los grandes personajes del régimen de Franco. Bien, entonces, ¿qué ocurre? Cuando se dan cuenta de que la situación se les ha ido de las manos, cuando se dan cuenta de que el gobierno, el pueblo guineano es el máximo exponente de la ineptitud colonizadora de España,
Entonces, lo lógico era declararlo materia reservada. Macías tenia idees molt particulars sobre com dirigir el país. En principi, per raons culturals, va posar al front de l'administració amics i parents, sense tindre en compte la seva capacitat. A més, per assegurar el control, utilitzava la tortura i l'assassinat en unes proporcions no igualades per cap altre dictador de la història moderna. Durant el seu mandat, un de cada 5 guineans va morir a mans dels seus guàrdies i un de cada 3 es va exiliar. Però Espanya va ajudar a crear esta situació deixant a Macías abandonat des de la pujada al poder, sense fer-li transferència d'informació ni de pressupost. Por ejemplo, Macías cogió el gobierno el primer día, cogieron el poder, los órganos administrativos, pero al final del mes él tenía que pagar a sus empleados. Lógicamente, ¿de dónde iba a sacar dinero? No tenían moneda del país, no tenían todavía el sistema de impuestos hechos, tuvo que pagar y los empleados no cobraban. Els primers espanyols que van tornar a Guinea, després de l'intent de colp d'estat, havien d'enfrontar-se a situacions que a Europa serien inconcebibles. Que llamó, por ejemplo, al director de televisión para que fuera a su despacho y tal, ¿no? Entonces fue el director y creo que le dijo que tenía el televisor averiado. Entonces el director fue a buscar un técnico, fue el técnico. Entonces Macías le dijo que no, que él quería que el televisor se lo reparara al director, que para eso era el presidente. L'any 76, quan Adolfo Suárez es fa càrrec del poder, un dels greus problemes que va trobar era el de les relacions amb Guinea. El país estava destrossat i mantindre amb Macías unes relacions normals era poc menys que impossible. En 5 anys de silenci oficial, de matèria reservada, es van produir atrocitats inimaginables. Segons un informe d'Amnistia Internacional, el president Macías supervisava personalment les sessions de tortura. La cárcel de Malabo es un lugar horroroso, lleno de toda clase de parásitos y aparte de los parásitos, lo más criminal es el personal de la cárcel, los guardias. A mí, por ejemplo, en esa última cárcel me daban 200 gomazos todas las mañanas y 100 por la noche al acostar. El problema que Guinea plantejava als polítics espanyols era encara més greu que el de posar fre a les violacions dels drets humans. Bueno, el gobierno español se ocupó de la situación de derechos humanos en Guinea, pero la situación en Guinea, por encima de la preocupación por derechos humanos, la preocupación fundamental era la vuelta de Guinea a la edad de piedra o a la selva, ¿no? Tres anys més tard, en agost del 1979, un militar de carrera format a l'Acadèmia General de Saragossa, Teodoro Obiang Nguema, dona un colp d'estat amb èxit. Macías va deixar el seu palau i durant 3 setmanes va mantindre una fugida per la selva, que va alimentar les creences sobre la seva capacitat de transformar-se en diferents animals. Finalment va ser capturat, jutjat i executat.
però molts dels seus col·laboradors en les matances van passar a formar part del nou govern. Durant molt de temps es va discutir si el colp havia estat organitzat pel govern espanyol. Hay quienes dicen que España sabía lo del golpe y que tenían barcos en Camerún y tal, pero todo eso son habladurías. Yo lo sabría. Yo no creo que el gobierno español tuviera ninguna participación directa o indirecta en el golpe. Otra cosa es que se siguiera con interés la situación en Guinea y se tratara de ver qué desarrollos podía tener, pero no creo que hubiera ninguna implicación. Jo crec que lo d'Obiang va ser perquè ell estava entre l'espada i la paret, o li pegava el cop o el mataven a ell i al tal, que és l'únic que jo he sentit contar, i a més inclús m'ho ha contat Obiang. Probablement, en efecte, el govern espanyol no havia preparat el colp, però sí que en tenia notícies. Una setmana abans, les ambaixades espanyoles a Gabon i Camerún van informar el Ministeri d'Exteriors del que es preparava. El mateix dia del colp, hi havia a l'aeroport de Barajas un avió preparat per a transportar la missió diplomàtica que saludaria el nou president. De seguida, les relacions entre els dos països van normalitzar-se. El govern d'UCD, que mai no havia abandonat els intents de col·laboració, es preparava per a una nova etapa. Nosotros estábamos dispuestos a darle a la cooperación española, que era cuantiosa, las garantías para que esa cooperación fuera fructífera y para que Guinea pudiera arrancar y ir adelante, porque, repito, era y es un país con capacidad y con viabilidad. ¿Para qué se hacía este esfuerzo? Pues para garantizar el futuro de Guinea como país independiente, para que Guinea no cayera en la órbita directa francesa y básicamente para conservar el español en Guinea. La primera mesura prevista seria el retorn de la Guàrdia Civil, que garantiria l'estabilitat política del president. Però destacar una força armada espanyola plantejava més problemes que solucions. Que estaba ya preparada el primer contingente de guardias civiles que se iba a mandar allí, pues salió en el Imparcial, me acuerdo todavía, por la segunda página: España mandará guardias civiles a Guinea. Esa misma tarde hubo una interpelación en las Cortes diciendo que si España era verdad que iba a mandar, por el Partido Socialista, que entonces estaba en la oposición, que si España era verdad que iba a mandar mercenarios pagados para defender un régimen como el de Teodoro en Guinea, y automáticamente, pues lo mismo que estaban en el aeropuerto preparados para salir, pues se volvieron atrás. Siempre se descartó el envío de tropas españolas, es decir, no se seguía el modelo francés, sino un nuevo modelo que sería la creación de unas unidades que, dirigidas por oficiales españoles y entrenadas en España, pues aseguraran un marco de estabilidad básico a Guinea. Finalment, la solució escollida per Suárez seria una altra. Una companyia selecta de l'exèrcit guineà seria formada a Espanya. Els militars són enviats a l'escola dels GEO, on comencen a aprendre les tècniques més sofisticades d'atac i defensa. Però Obiang no ho va interpretar com un pas cap a la seva estabilitat política. En un viaje que yo hice me dijo, bueno, si lo que pasa es que ellos habían recibido la instrucción final en los GEO y habían aprendido pues, las técnicas antiterroristas de los GEO, y me dijo, lo único que les están enseñando es a asaltar casas, a entrar con una cuerda por las ventanas, y eso es para matarme. Eso es que España los entrena para matarme. Y claro, digamos, esto muestra la enorme dificultad de montar cualquier política en Guinea, cuando la instrucción esmerada que se estaba tratando para darle unos instrumentos de gobierno y de estabilidad al país se confundían en la mente del primer gobernante con un intento de golpe de Estado. Finalment, una companyia de soldats marroquins es va fer càrrec de la seguretat del president. Amb el temps, el número de marroquins es va ampliar a 600. Aquestes forces es distingueixen per la seva brutalitat. Un equip de la televisió catalana va ser apallissat per intentar aconseguir imatges com aquestes, i un equip de la televisió francesa va ser expulsat de Guinea per la mateixa raó. Però la mateixa actitud de la Guàrdia marroquina és la del president. Amb Obiang, la repressió es fa més selectiva, més intel·ligent. La població va deixant la selva i torna a les ciutats. Com en temps dels espanyols, qui no molesta el poder té garantit el dret a la vida. I això, en un país com Guinea, és molt.
Per altra banda, quan Obiang arriba al poder, el país està desfet. No hi ha hotels ni electricitat, perquè Macías havia venut els cables de conducció als països veïns. La moneda, l'ecuele, no té cap valor. Els primers homes de negocis que arriben han de viure en els llocs més insospitats. Quan jo vaig arribar allí no n'hi havia res, o sigui, ni n'hi havia... Després Espanya va enviar, no n'hi havia per dormir. Jo dormia en un hotel que estava mig desfet i després va arribar un barco, no sé si era el Ciutat de València o Ciutat de Cartagena, un barco d'estos de la Transmediterrània, que el varen posar allí els espanyols i allí és on dormíem. Espanya, d'acord amb Teodoro Obiang, intenta posar en ordre el sistema monetari i preparar una base per la reconstrucció. Obiang pedía una convertibilidad de su moneda. Nosotros estamos dispuestos a asegurar una cierta convertibilidad en algunas condiciones, porque habíamos sugerido la presencia de asesores españoles junto a los responsables de la economía guineana. El presidente Obiang manifestó con algún matiz su conformidad a este plan, con los matices lógicos, puesto que era un plan que respetaba plenamente la independencia, la soberanía y ese sentimiento de su propia dignidad que tan a flor de piel pues tienen los países recién descolonizados. Sin embargo, las dificultades derivadas del plan de Mongomo, de la propia falta de estructuras de Guinea, la dificultad de llevar allí cualquier proyecto de cooperación ambicioso hicieron que ese plan en sus grandes rasgos no fuera viable. Porque dentro del propio equipo que rodeaba a Obiang había personas aún reticentes respecto de España y a las que preocupaba que España pudiese retomar un cierto control sobre el antiguo territorio colonial, cosa que no estaba en absoluto en el ánimo del gobierno. Un darrere l'altre, tots els plans per cooperar amb Guinea i treure el país del subdesenvolupament fracassaven. Finalment, la cooperació en la pràctica quedaria reduïda a un camp molt estret. Hi hagué, no obstant, un darrer intent de penetració econòmica. Mitjançant el Banc Exterior d'Espanya, es va crear un banc mixt guineà i espanyol, anomenat Guinextebank. L'experiència es va liquidar amb un forat de mils de milions de pessetes que van anar a parar a butxaques privades, més que res dels socis guineans. Què passa en el Guinextebank? En el Guinextebank se junten, venen i posen uns consellers, que els del Banc Exterior guanyen un sueldo elevadíssim i els guineanos un sueldo miserable comparat en el sueldo que guanyen. I se senten a la taula. Els crèdits a qui li tenen que donar? Els crèdits li donen als seus hermanitos o primitos. Qui se senta a la taula? Gent del govern. A qui li dona? I després no paga ningú. Però els escàndols econòmics protagonitzats per blancs o negres no s'esgoten amb el cas del Guinextebank. L'explotació de fusta es va fer durant decennis de manera absolutament salvatge, sense pensar en el futur del país. L'ajuda internacional anava a parar sistemàticament a butxaques privades. Els empresaris en conjunt es definien més per la seva capacitat especulativa i conspiratòria que per aportar cap riquesa al país on no reinvertien pràcticament mai els beneficis. Tots volem anar a Guinea a treure el màxim, el més ràpid i tornar a casa com el cuento de hadas, no? Com l'indiano multimilionari. I així no pot anar. Explotem, és que nosaltres els blancs explotem els guineanos.
On està la dificultat? Per què les relacions amb Guinea han sigut des dels inicis tan infructuoses? Guinea no és un estat, és el regne de la corrupció. Però els europeus que viuen allí coincideixen a afirmar que no es pot fer una traducció cultural, que les escales de valors no són ni de lluny paregudes. Qui visca a Guinea, a Àfrica, defendent uns interessos, no té més remei que ser colonialista, racista o anar-se'n. Tan cru com això, perquè fins ara això és el que els nadius esperen dels blancs. Només hi ha dos tipus de blancs, els explotadors i els babaus. Qui accepta este joc, un joc establit per Europa des de fa segles, podria viure a l'Àfrica i treballar amb eixos països. França, amb una tradició colonial molt més dura i despietada que l'espanyola, així ho ha entès. I ara disposa d'assessors militars a banda de controlar el sistema financer guineà. En esta operació va intervindre l'empresari valencià Francisco Roig, ajudant el seu amic Teodoro Obiang a aconseguir els diners per entrar en l'àrea del franc francès. Necessitàvem per entrar en el Fons Monetari X milions de dòlars i n'hi havia que donar. Me'n vingué així i li vaig dir, senyor Obiang, jo, la companyia, li compra a vostè o me fa un contracte del cacau, de tota la producció, i jo vaig al banc exterior, li venc el cacau que vostè té i el banc exterior que li dona els diners per adelantat. No, en Espanya ni en ningú puesto, ni els cooperants, quan toquen això ja no sé. Me n'anir a Londres i una companyia inglesa va fer un seguro, va vindre el ministre tal, li varen vendre el cacau de tot l'any, li varen pagar al senyor Obiang i assumpto liquidat. Ara, Madrid inverteix un bon grapat de milers de milions en el manteniment de l'espanyolitat d'eixe xicotet país africà, que d'una manera vaga es considera fillol d'Espanya. Què ha quedat del xoc cultural entre dos races, dos maneres d'entendre la vida, dos blocs d'interessos? Pot ser un acudit que ens va contar un guineà a una cafeteria de Malabo. Els ximpancers, contava, són més intel·ligents que els negres, perquè davall el pèl són blancs. I els ximpancers, afegia, saben parlar. No parlen perquè si l'home blanc s'entera, els agarra i els posa a treballar. Del pas dels blancs en queda això, i entre els vells, cert enyor de quan, als anys 50, gràcies a l'almirall Carrero, tenien assegurat que sempre serien menors d'edat. Viva Franco, viva España, viva siempre Cristo Rey, viva la Virgen del Pilar, más la Vizcalaña, que asesinó tanta fe. Maldito sea si vuelve a brotar, si vuelve a brotar. Y los héroes esposados, es por Dios y la nación, salen en su pecho sagrado. Será bien tratado, con anhelo y con amor, por la España de Franco que bien está, bien está. Los de Guinea saludan al caudillo, jefe supremo que nos conducirá. Netos son, de cara al sol y en pie, firme en el servicio de España una grande libre. Será el imperio religión, religión, religión. Viva España, viva Cristo Rey,
viva del Pilar, viva Franco. Jama,